Quina és la primera frase que has dit mai? I no vull dir la primera paraula, que aquella segurament va ser papa, mama o algun garbuix de sons. Em refereixo a la primera frase. Jo no m'ho havia plantejat mai, però una noia que va venir a consulta em va dir: la meva primera frase va ser «La Maria no vol menjar». I és que aquesta noia, la Maria, que no es diu Maria però li direm així per privacitat, des de molt petita ja va estar ingressada perquè el seu cos no volia menjar. I no és el que estàs pensant, no tenia cap problema digestiu ni de deglució, almenys reconeguts. D'alguna manera, el seu cos li deia que no mengés. De més gran ja va començar a menjar més, però només eren alguns aliments. Li deien que era molt maniàtica, li preguntaven que per què el menjar li feia tan fàstic, i és que tenia unes preferències molt marcades. Massa. Així és com va ser etiquetada. Nena maniàtica, perapunyetes, fins i tot consentida. Ja creixerà. O no. Quan la Maria va venir a consulta ja era adulta i resulta que encara que havia crescut no li havien passat aquestes manies. Al contrari, a les manies se li havien sumat experiències traumàtiques de càstig rere càstig per no voler menjar, problemes digestius diversos sense un aparent motiu, també se li afegien alguns diagnòstics de trastorn de conducta alimentària i finalment també a l'edat adulta havia rebut el diagnòstic d'autisme. No sé si coneixies que estadísticament moltes persones neurodivergents, especialment autistes, tenim molts problemes digestius, a més d'altres problemes relacionats amb la conducta alimentària. Tot plegat encara està en estudi, així que el que ens donen és una dieta per intentar eliminar les restriccions alimentàries i un protector d'estómac per mal de panxa. Spoiler, no serveix de res. I per què no funciona? Doncs com a persona autista que a sobre s'ha fet dietista, confirmo que el problema no és ni la dieta ni l'estómac. Aquesta història no va de menjar. Va de seguretat. Anem a veure-ho repassant el camí de la Maria. Això és el que moltes vegades ens pensem que és un aliment. Majoritàriament el seu sabor, una mica quina olor fa i una miqueta del seu aspecte, com està presentat, etc. En canvi, això és el que un aliment és per nosaltres. Sí, és important el seu sabor, la seva olor i com està presentat al plat, però també és important la seva textura, si és més o menys humit, si es toca o es barreja amb altres aliments, o la seva temperatura. En definitiva, el nostre sistema nerviós capta molta informació sobre un mateix aliment. I si has vist el vídeo anterior, sabràs que moltes vegades no sabem què fer amb tota aquesta informació i agafa una rellevància que per altres persones no tindria. L'estratègia que ha desenvolupat el nostre sistema nerviós per evitar la sobrecàrrega davant de tantíssima informació és precisament restringir-la. Les restriccions alimentàries permeten limitar tota aquesta variabilitat de presentació dels aliments i limitar-nos a només menjar-ne d'un tipus, triar només un tipus de textures, un tipus de presentacions, aliments que no facin gaire olor, o fins i tot comprar sempre aquells aliments de la mateixa marca o que els cuini sempre la mateixa persona d'exactament la mateixa manera. És una estratègia que, a part de ser inconscient, moltes vegades ni tan sols l'entenem, on el cos intenta fer previsible allò imprevisible, però que nosaltres poca cosa hi tenim a dir. És una mica com si el cos fos el que triés què puc i no puc menjar. I quan em sobrepassa tota aquesta informació és quan el cos diu per aquí no. I això vol dir que pugui tenir mal de panxa, nàusees, que hagi d'anar al lavabo, o que simplement se'm tregui la gana per complet i sigui incapaç de menjar-me allò que tinc davant. De fet, encara que se'm mantingui la gana, és possible que igualment no pugui menjar-ho. I llavors la típica estratègia que fan servir quan són petits de al final quan tingui gana ja menjarà, en el nostre cas no funciona. Podem arribar a estar dies sense menjar perquè, com dèiem, és una estratègia totalment inconscient, de manera que no és una rabieta que faci a consciència, sinó una reacció totalment física i que sovint també ens fa sentir molt impotents. Així doncs, les persones autistes o neurodivergents tenim problemes digestius perquè el nostre cos no vol menjar? O també va més enllà? Doncs de nou, si heu vist el vídeo anterior sabreu que, efectivament, va més enllà. T'ha passat mai que saps que després de dinar tens una reunió, un examen o un event important i el dinar no et senta bé? O bé t'agafa mal de panxa, o has d'anar al lavabo, o et tires més pets del compte, o directament no tens gana per dinar. Doncs això no passa per casualitat ni per un error del sistema, sinó que passa perquè estàs menjant, però no estàs atent del menjar. I no em refereixo a estar atent a allò que se'ns explica de que hem de menjar amb consciència, amb mindfulness, que també, evidentment, aplica, però ja em refereixo a que el teu cos està pendent del perill imminent que tens després de dinar i ja s'està preparant per aquell perill, perquè l'anticipa. Al final, el teu sistema nerviós
nerviós el que vol és que et surti bé aquella reunió i concentra tota l'energia que pot en preparar-te. Llavors, activa tots aquells sistemes que et mantenen alerta, aquells neurotransmissors que fan que tinguis més energia, que tinguis més pensaments. De vegades no va superbé, perquè ens passem de rosca i llavors és quan anem a la rumiació, a l'ansietat, però d'entrada és un mecanisme bo, no? Perquè et manté com amb certa alerta positiva, llavors acaba sent positiu. El problema és que aquest plus energètic l'hem extret d'una altra banda, d'altres sistemes que ara mateix no són prioritaris per la teva reunió, com podria ser fer la digestió. Llavors tot el que entra de vegades surt una mica massa ràpid o en definitiva no ho acabem de digerir del tot bé. Què passa, però, si en comptes de parlar d'una reunió o d'un examen, que podria ser un fet aïllat o que passa molt de tant en tant, i si només em calgués simplement canviar d'entorn d'on menjo i en comptes de menjar al meu menjador de casa mengés un restaurant o en comptes de menjar sola hagués de menjar amb els meus companys de feina? Moltes persones neurodivergents o amb alta sensibilitat ens passa que quan mengem fora de casa també tenim tots aquests símptomes encara que ens ho estem passant bé, estem amb amics o simplement no hem de fer res perillós com a tal. Però només aquest canvi d'entorn, d'estímuls, de tota aquesta informació nova que entra i que de cop hem d'estar pendents, encara que sigui de manera subconscient, ja poden activar aquesta alerta i fer que no digerim tan bé. I és quan ens passa això que diem, sí, no em senta bé menjar fora de casa, serà perquè cuinen amb olis una mica més forts, serà perquè he menjat una mica més fort, que sí, de vegades clar que podria ser. Però en tot cas també hi ha tot aquest component sensorial i d'informació que molt poc es parla. I ara posa't el cinturó perquè vaig un pas més enllà. T'imagines que ni tan sols calgués estar amb aquesta alerta en el moment de menjar? T'imagines que si el meu dia a dia és prou estressant, aquesta alerta també existeix en el moment en el que estàs menjant i per tant poden passar-te aquestes coses tot i que estiguis al menjador de casa teva? Doncs si ets autista, neurodivergent o amb alta sensibilitat i vius en aquest món tan sobreestimulant en el que estem, doncs probablement és el que et passa. Se'ns cronifiquen els símptomes i és quan tenim males digestions, en general, sense que hi hagi un problema específic, però tenim gasos, mal d'estómac, irregularitat en el trànsit intestinal, de vegades vaig diarrea, de vegades vaig amb estrenyiment, i per arreglar-ho ens donen un protector d'estómac i ens treuen el gluten, per veure si així millora la digestió. El problema? Que no estem apagant l'alarma real, que es manifesta en la digestió però ve del sistema nerviós. Perdó, sí que ho hem tractat. Tant el metge com els teus companys de feina et diuen que deixis de ser tan nerviosa i provis de fer una mica de ioga, meditació... Me n'oblidava. I si tots aquests problemes que hem estat parlant no fossin suficients, en algun moment arriba l'adolescència. Aquella magnífica època on sabem que la pressió estètica, social i moltes altres són especialment presents i on la meva relació amb l'alimentació ja estava prou deteriorada. Per una banda tenim restriccions alimentàries com a mecanisme de fer previsible allò imprevisible en l'alimentació. Per altra tenim tot de problemes digestius que a més alimenten la por al símptoma perquè si constantment em trobo malament, cada vegada tindré més por de trobar-me malament. Aviam què menjo perquè depèn del que menjo igual em sento malament i em trobaré pitjor. O si vaig en segon quin context social o un dia important igual decideixo no menjar perquè així m'asseguro que no tindré problemes digestius. I en aquest caldo de cultiu li afegim aquesta pressió social, estètica, que coneixem perfectament, i es genera l'escenari ideal per acabar desenvolupant un trastorn de la conducta alimentària que va més enllà del propi trastorn de conducta alimentària que ja tenim per la restricció alimentària. Llavors, a més, ens trobem un perfil de TCA que potser s'encara d'una manera molt neurotípica, on tota restricció alimentària de seguida s'associa a aquest trastorn més de salut mental, a tota aquesta pressió que hem estat explicant, i s'obvia la base que moltes vegades hi és ben bé des del néixer. I em falta afegir un altre matís molt important, i és que com que hem estat parlant de restricció alimentària, probablement esteu pensant que totes les persones autistes o neurodivergents devem tenir tendència més aviat a la falta de pes per falta d'ingesta, però realment no té per què ser així. I és que les persones neurodivergents acabem menjant, algunes més, algunes menys, i els aliments que mengem tenen un paper clau en quina resposta metabòlica tindré, en quin pes acabaré tenint al final del dia, entre evidentment moltes altres conseqüències. I és que moltes persones neurodivergents acabem menjant molts ultraprocessats. I si ho penses té molt sentit, perquè els aliments ultraprocessats són totalment previsibles. Sempre tenen la mateixa forma, la mateixa textura, la mateixa olor, el mateix sabor, sempre segueixen la mateixa recepta. Aporta aquesta previsibilitat i no només això, perquè sabem que els aliments ultraprocessats estan creats
per generar tota una cascada de neurotransmissors que si som neurodivergents els nostres neurotransmissors ja estan alterats de base. I moltes vegades busquem encara més això que tots busquem últimament i que es parla tant a xarxes, que és la dopamina, més plaer amb el menor esforç. I és que la dopamina no només és el neurotransmissor de la recompensa, sinó també de tot allò associat a les funcions executives. Una categoria en la que tenim molts problemes. Les funcions executives vindrien a ser tot allò que va des de planificar, organitzar i executar. Per això tantes persones neurodivergents podem dir que procrastinem, tot i que evidentment va molt més enllà. I és per això que si absolutament tothom estem enganxats als ultraprocessats, nosaltres tenim una predisposició encara més gran a estar-ho. I si juntes que em costa molt trobar aliments que siguin segurs per mi i els aliments que sí que ho són, a més em generen tota aquesta cascada dopaminèrgica, és més fàcil que hi torni, que configuri la meva dieta al voltant d'aliments poc nutritius i alhora que metabòlicament no són els ideals i que el meu cos acabi marxant d'aquesta idea que tots tenim al cap de restricció alimentària igual a baix pes i ens anem més aviat al cas contrari, sabent com n'està de mal vist socialment tenir un cos no prim. I si tot això encara et sembla gestionable, imagina't que ets neurodivergent però que no ho saps, que el teu sistema nerviós té més tendència a estar amb aquesta hiperactivació, necessites eines per regular-te, però ni saps quines són, ni saps que les necessites. I resulta que l'alimentació està sent una d'aquestes eines de regulació, però no en tens cap més. I quan et diuen que facis dieta, et quedes sense la teva única eina per regular-te. L'alimentació és a la vegada el teu pitjor enemic i el teu únic lloc segur. I finalment imagina't, després de posar-te en la pell de la Maria o de qualsevol altra persona neurodivergent amb tot aquest historial relacionat amb l'alimentació, que entres a xarxes i trobes que per ordenar la teva microbiota autista, per desinflamar-te, per trobar-te millor, el que has de fer és començar a restringir aliments. Has de treure el gluten, has de treure els làctics, has de treure els dolços, has de treure, evidentment, tots els ultraprocessats. I encara millor, que si no fas tot això, és impossible que et trobis bé. I tot i que en el paper algunes d'aquestes dietes poden arribar a tenir un sentit fisiològic, en la realitat estem activant encara més aquesta alarma del sistema nerviós. I no només estem generant unes dietes que són absolutament impossibles de sostenir, eliminant l'única eina de regulació que tenim, i estem generant encara més malestar emocional, sinó que a sobre és possible que encara em trobi pitjor. I observant amb atenció històries com la Maria, com es tracen aquestes línies temporals de símptomes i events relacionats amb l'alimentació, amb els problemes digestius, al final te n'adones que estem mirant problemes com si fossin separats, quan clarament són el mateix. Perquè potser la pregunta no ha de ser què no puc menjar, sinó què necessitaria el meu cos per tolerar millor el que menjo. I la resposta, com ja us avançava al vídeo anterior, és calma, és seguretat, és baixar l'alarma. Un cop més, també en l'alimentació. I és que per ajudar un cos que no vol menjar, li hem de donar aliments segurs. Per reduir l'alerta al sistema nerviós i, per tant, els símptomes digestius, hem de demostrar-li que no hi ha perill a través de la calma i la seguretat. I per aportar aquesta calma i seguretat tan necessàries a l'àmbit de l'alimentació, és evident que n'hem de portar també a la resta del dia. En el dia a dia, en les rutines, hi ha d'haver espai per la seguretat. Però, de nou, no podem confondre el control amb la seguretat. Quan no ens trobem bé, quan no entenem la nostra pròpia conducta alimentària i demanem ajuda, ens proposen eines de control. Ens diuen que limitem la dieta, que ens forcem a menjar allò que no volem, que evitem alguns grups d'aliments perquè ens podrien empitjorar els símptomes digestius, i amb tot això creem encara més alarma i, per tant, encara més símptomes digestius. Mengem bé, ens trobem malament. I l'ideal, en comptes de seguir aquestes recomanacions generals, seria capgirar-les per donar seguretat. En comptes de prohibir definitivament alguns grups d'aliments, com podria ser el gluten, els làctics, alguns sucres, sí que mantenim aquells aliments que són segurs per nosaltres, encara que, en la teoria, potser no siguin els aliments més nutritius o més interessants. I utilitzem aquests mateixos aliments segurs com a porta d'entrada per afegir, ara sí, aquells aliments que ens interessen més a nivell nutricional. Mantenim l'aliment segur i aquesta calma ens permet després afegir-ne d'altres que d'entrada potser rebutjaríem, però ara ens és una mica més fàcil, com a mínim, de provar-los. En comptes d'eliminar completament les galetes del berenar, podem acompanyar aquelles mateixes galetes de fruits secs. I sempre, en comptes de forçar la tolerància, en comptes de forçar-nos a menjar coses perquè són saludables encara que el nostre cos crida que no les podem menjar, una millor idea seria adaptar aquest nou aliment als meves preferències i necessitats sensorials. Si m'agraden les textures cruixents, no té sentit afegir una verdura nova bullida. Potser serà molt més interessant i productiu fer-la al forn o a l'air fryer i provar receptes on quedin el màxim de cruixents possibles.
I en comptes de reduir sempre els problemes digestius, els problemes de microbiota a l'alimentació, és imprescindible ampliar la mirada i introduir no només el sistema nerviós, sinó tots els elements que conformen el meu dia a dia, perquè tot a la vida és salut. I d'aquesta manera, generant un entorn de confiança, traient pressió, traient restricció i donant eines que aporten sense treure'ns aquelles eines reguladores, baixem l'alarma de la que hem estat parlant i molt probablement millorem també els problemes digestius. Si vols tota aquesta informació i tècniques que he anat explicant, em pots seguir a Instagram, on les agrupo de manera gràfica que sigui molt més ràpid i fàcil de consultar, i subscriu-te al canal si vols saber què més hi ha al meu manual d'autocura radical.